Necessitava veure la Xus, però va ser espantós. La tenia al davant i em mirava amb un odi. Sort que aquesta desgraciada la traslladaran a les Canàries. I si la tenen vigilada no podrà fer res? Va dir que s'alegrava que la Berta fos morta. Mira, no hi pensis més en això. Ai, és que no ho puc evitar. És que l'he anat a veure a la presó que no em puc treure del cap tot el que van passar allà dins. La Berta, la Lali i jo. I ara l'única que està viva de les tres sóc jo. I la Berta va morir per culpa meva. No diguis ximpleries, Clara. Tu vas fer el que havies de fer. Sí, però si en el seu moment no hagués denunciat el Iago, potser la Berta seria aquí. I podríem passar tot això plegades. Mira, no té cap sentit que et plantegis ara què podria o no podria haver passat. Ara no hi ha res a fer. Potser sí que puc fer alguna cosa. No et fa mal veure això tan de pressa, eh? Escolta'm, això tan calent et pot cremar per dins, eh? És que me n'he d'anar corrents, que ja hauria de ser a la facultat. D'això, ja sé que has d'estudiar i tota la pesca, però per què no vens aquest vespre a sopar a casa? Fa dies que no xerrem i tot això. Vindré amb una condició. Que em facis un sopar de nassos. Això està fet. Fet! Digue-li Diego, eh? I ja sé que em pensa de venir a viure a casa i tot això, però un sopar no sé negar, no? No, ja li diré. Molt bé. I ara ja te'n pots anar cap a casa, et poses al davantal i cuines fins al vespre. Que n'estic fart de menjar verdures bullides i congelats a la planxa. Apa. Apa, estudia. Sí. Vigila. D'això, Peris. Escolta, no saps alguna recepta senzilleta que quedi bé? Que la pugui fer jo, eh? Ja saps que els fogons i jo mai no ens hem acabat d'entendre. Tens pressa? Passa, Benny. Tinc un llibre que fa miracles. Doncs mira, és exactament el que necessito. Era el David, quan estava estudiant cuina. Em sembla que el va deixar per aquí. Si segueixes les instruccions al peu de la lletra, tens l'èxit assegurat. Hòstia, Peris, no saps el favor que em fas, eh? És que aquest sopar és molt important. Home, si és una cosa de molt de compromís, també li puc dir a Gonzalo que et prepari alguna cosa. No, ho vull fer tot sol. Sí. Perquè si una cosa he pres últimament és que en aquesta vida no tot se soluciona pagant. No sé si m'explico, eh? Sí, jo també ho crec. Collons. On coi el devia posar, el David? El deus trobar a faltar, eh? El teu fill, dic. Sí, esclar. Bé, però parlem sovint. Sí, però no és el mateix, eh? No és el mateix. Jo aquest temps que no he tingut el Max a casa, no sé, era com si m'haguessin tallat un braç, o una cama, que vas... No sé. I si arriba a estar a París com el teu, és que no sé què hauria fet. Mitel, és aquí. Gràcies. Nois, marxo! Molt bé. Adéu, que vagi bé, eh? Molt bé. Te'n vas molts dies. No, dimecres em tindreu aquí donant la tabarra. Apa. Molt bé. Adéu. Aquesta nit et convido a sopar un japonès. I no em diguis que has d'estudiar perquè no cola, eh? El Ben ens ha convidat a sopar a casa seva. Té ganes que feu les paus. Ja, Max, ja em va quedar clar l'altre dia. Ell voldria començar de zero. I s'hi està esforçant. Mira, Max, a mi em sembla molt bé que tu t'hagis reconciliat. Però d'aquí a jugar a ser la família feliç hi ha una gran diferència. Ho podries fer per mi? Vols que faci comèdia? No, no és això. Tu i jo estem bé, no? Si ja n'hi ha prou. Sí, però a mi m'agradaria que vinguessis. Doncs no penso venir. Per una cosa que et demano? I què vols que et digui si no em surt fer comèdia? Iago, et recordo que jo he fet coses molt pitjors, per tu. Vaja. Ja m'estranyava que no sortís el tema. Què, que no és veritat? No, sí que ho és, Max. I m'agradaria saber si m'ho penses retreure cada cop que jo no faci el que tu vulguis. Ai, Iago, no és això el que estic fent. Doncs a mi m'ho sembla. Ah, sí? Doncs mira, pensa el que vulguis. I de passada te'n vas a la merda. Hola, Iago. Hola. Ja has acabat de la feina? Avui feia torn de matí. Ja. Aquests dies he pensat molt en la teva mare. Jo hi penso cada dia. La Berta va ser una gran amiga. Ja.
tant de bo les coses haguessin anat d'una altra manera. De vegades fem coses que creiem que són justes, però després, quan veiem el final, ens preguntem si realment valien la pena. Vull que sàpigues que si jo vaig posar-me en contra de la teva relació amb el Max és perquè no volia que li fessis mal. Doncs ara el Max i jo estem bé. Ell sempre ha confiat en tu. I no ha sigut fàcil per ell. Ja ho sé. Me n'alegro que hagi estat així. I estic segura que la Berta estaria contenta de veure'ls també. Me n'he d'anar. Vols el diari? No, un altre dia. A veure si t'agrada, eh? He passat tota la tarda preparant-ho tot. El Peris m'ha deixat un llibre d'aquests de cuina. Collonut, tu. Ho explica tot pas a pas. Pim, pam, eh? No com aquells que s'emboliquen en productes que no trobes enlloc. Escriu bé. Va, seu. I a veure què et sembla. Ve bon? Txa-txa! Què? Què és? Bledes. Anacs, que ja és una mica d'entusiasme. M'he passat tota la tarda cuinant. Fa bona pinta. Collons. Tu no pots dissimular ni que et torturin, eh? Això, per desgràcia, ha sortit a mi. Sí. Què ha estat? Mal examen? Una bronca amb el Iago? Què és? Tall rodó? Tonyina, mira, tonyina. Això sí, cuita a foc hiperlent. Doncs va, que tinc una gana que em moro. Sí, si no t'agrada, li fots bronca a ton oncle, eh? Va, no. Deu ser la veïna. No sé, últimament, no sé què li passa, que no es fa caure peces de roba sobre els meus estenedors. Potser et tira els trastos. Això, sí. I per què? Tirant curt, deu tenir uns 80 anys. Què vull dir? Collons, pots aquí, endavant. Ai. Arriba temps per sopar? Si t'agrada la tonyina, és el millor moment. Te poso en un plat, eh? Perfecte. On deixo això? Aquí, on vulguis. T'he agafat un parell de camises i els pantalons clars. Demà podem anar a buscar la roba que falta. Quina roba? Max, ja n'hi ha prou de fer els cutres vivint amb els ocupes. Si el teu pare ens vol aquí, no li podem dir que no. Que som una família, collons. Collons. Hòstia. Encara em fareu plorar. I, Max, per un dia no pots descansar? La setmana que ve tinc 2 exàmens. Hòstia, i hauràs d'estudiar tota la tarda? Hem d'anar a Can Sarró a buscar les coses que ens falten. Max, si tu has d'estudiar, i aniré jo sol. Escolteu, que jo no tinc res a fer, vull dir que si us puc donar un cop de mà, no sé si m'explico. Jo no voldria emprenyar, però... No, sí, només són un parell de bosses. Hi ha els meus llibres i els CDs. Vas a la facultat? Sí, he de treballar un parell d'hores a la copisteria i després em tanco la biblio. Doncs esperem i t'acompanyo. No, tu aprofita, que t'han deixat fer pont. Amb un capringui ja n'hi ha prou. Vindràs al migdia? No, dino allà. Doncs després passo i dinem junts. Com vulguis. Apa. Adéu. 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 Hòstia, em foteu una enveja, tio. Ni tens set? Sí, és aquí. Gràcies. No, escolta, Diego. Les gràcies te les vull donar jo, tu. Vull dir que estic content que hagis accedit a venir a viure a casa. Em vaig portar com un capullo. Mon pare vol el millor pel seu fill, no? Entens? Sí. I jo era un xoriço que havia estat a la presó, Beni. Sí. No. Vull dir que això ja està. I aquesta frase que diu que hem de començar de zero és una xorrada. Jo només vull dir-te que gràcies, saps? Doncs ja està. Jo ho he set. I ara em pots dir on tens una mica de pa per fer-me una torrada? Pa i una torrada, sí. Home. Espera, que se n'arriba el cable. I el pa. Gràcies. D'això... Res, no vull fer pesat. Només volia que quedés clar que estic content de tenir-vos aquí els dos. Queda clar? Ja me'n començo a penedir.